Més coses. Trobar melons d'Alger o de tot l'any al mercat és més difícil aquest estiu. Hi ha desabastiment i, com a conseqüència, el preu s'ha disparat. La calor de l'hivern i les tempestes amb pedra han fet malbé el camp i això es nota en l'oferta. La producció de meló de tot l'any i d'Alger s'ha reduït enguany a més de la meitat i es reflecteix als mercats. De melón y a poc. Y caro. Está costando comprar melón y sandía. La calor excessiva en l'època en què es planta i les tempestes de maig i juny han llançat a perdre bona part de la collita. Als magatzems dels productors valencians la situació era preocupant fins fa només una setmana, i és que no rebien melons amb el calibre ni la qualitat suficient per comercialitzar. La principal conseqüència de l'escassa oferta són els preus, que han pujat més del doble. Ens fa molta angoixa que tindre aquests preus, perquè són els preus que venen del camp. A més, a la comunitat ha minvat la superfície plantada. En altres comarques s'ha reduït a un 50 o un 60, però així el que és l'Horta Nord, un 80 o un 90%. El desabastiment també es nota al Baix Segura, principalment per la sequera, que també afecta les tomaques i altres hortalisses. Les pèrdues directes per als productors s'estimen en uns 44 milions d'euros.